som a Masella, de fet som al pàrquing de l'estació d'esquí de Masella, és la setmana del 8M i avui us volem presentar algunes de les dones que treballen a Masella i que fan feines que no són gaire visibles però que són molt interessants. Voleu encetar els esquís o voleu fer els cantos de la vostra taula, doncs us dirigireu al taller de Masella. I aquí hi trobem a l'Alegat. Hola, com està? Escolta, porto a veure si em pots mirar com estan aquests esquís. A veure... Bueno, haremos un poco de cantos, ¿vale? Mi profesión en Masella es Ski Woman. Soy la técnica que repara el material de esquí, tanto del alquiler de la tienda como la gente particular que quiere poner sus esquís a punto. Pues imagínate si es masculinizada que el nombre de la profesión ya es masculino, es Skiman. Intentamos introducir un poco el género femenino, es decir, llamándonos entre nosotras Ski Woman. Y conmigo conozco a dos más. Espero que pronto seamos muchas más. La meva feina consisteix en rebre totes les incidències que passen a la muntanya. Puede ser tant un codi de pistes, un accidentat o una incidència con algun remuntador. Sí, endavant! No, ve a la pista Clariana. Va, el rebut. Son dos emisoras, una donde tenemos los remontadores y una altra que es on són los accidentes de pistes, més els telèfons. Sí, segueix en un món majoritàriament masculí, però mica en mica les dones anem guanyant més terreny aquí. Ens hem posat els esquís i després d'unes quantes curves anem cap al jumbo. Doncs mira, la meva feina consisteix en controlar forfers, que tothom porti bé el forfer, si tenen alguna incidència, doncs ajudar-los. Bon dia! Bé? Què tal? Com està la neu? Fantàstica. Sí que és veritat que a vegades per ser una dona sí que és una mica més complicat. Perquè si et ve algú que li has de retirar el forfer, doncs pot ser que se t'encari. Llavors, bueno, doncs has de ser una mica més dur. Però és una feina molt xula i m'agrada molt. Molt bon dia. Igualment, que vagi bé l'esquiada. Fantàstic, gràcies. Adéu. Hem conegut a la Lagar, hem conegut a la Pàtria, hem conegut a la Lourdes. Elles són només una petita representació de les dones treballadores de Masella a qui volem dedicar l'espai d'avui. Ara, acabem amb l'únic protagonista masculí del dia. És l'Eloi Cordomí i volem demanar-li que ens actualitzi la previsió meteorològica, perquè si no ens equivoquem, ens porta molt bones notícies. Hola Anna, ei però espera, perquè la protagonista de veritat d'aquests dies també serà femenina i serà la Neu que torna amb dos episodis diferents, un a partir de divendres a la tarda i un altre de cara a dilluns, i entremig, això també és important, una estona de més calma per poder-la gaudir. T'explico perquè divendres al matí ja tindrem les primeres precipitacions, les primeres nevades, a la tarda s'intensifiquen i podria continuar nevant fins dissabte al matí. I en tot aquest primer episodi de neu es podrien acumular entre 10 i 15 centímetres a totes les cotes de l'estació. De fet, la cota de neu anirà baixant dels 1.500 cap als 1.200 metres i és que també les temperatures durant el cap de setmana baixaran. Llavors, dissabte a la tarda i diumenge tot el dia tindrem un temps canviant. Segurament amb núvols, amb boires, amb alguns ruixats, amb alguna nevadeta, però en principi sense grans nevades, per tant serà el moment ideal per poder gaudir de tota aquesta nevada, perquè a més el vent serà fluix o moderat a tot estirar. I de cara a diumenge a última hora o dilluns s'intensifica aquest segon episodi de neu, que en aquest cas deixarà nevades a partir de 1.600 metres i podria acumular uns 20 o fins i tot una miqueta més, 20 centímetres. Així que bones previsions i fins i tot previsions que de cara a la setmana que ve, al voltant de dijous, puguen arribar a noves borrasques. Però vaja, això ja t'ho explicaré, que encara queda molt.